Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo, en aquest cas a Visage, que vol dir cara en francès. No sé on està fet aquest videojoc, però vaja, crèdits. És anticipat, desenvolupat per Sad Square Studio. Jonathan, sí, té pinta de ser francès o belga, potser. No ho sé, però és un joc de terror que diuen que està inspirat en el famós PT. Aquell joc, bueno, aquella demo que va sortir a PS3 fa una miqueta d'anys. Però vaja, provarem aviam què tal. Tenia ganes de tornar amb el terror al canal. No m'allunyo massa d'aquest tipus de videojocs, però vaja, ja veieu que m'agrada. En aquest cas, canviarem una miqueta el tema. Bueno, canviem dues coses en aquest vídeo. De fet, la primera que canvia és el... El micròfon ha mort, el meu micròfon habitual ha mort. Per tant, en aquest cas estic fent servir el micròfon de la webcam, que la tinc aquí enganxada, que espero que es senti bé. He fet una prova, més o menys se sentia bé, per tant, espero que se senti correctament. O el millor possible, en aquest cas, si no ja me'n compraré de nou. Però de moment, aguantarem així. I el segon canvi és que, si aquest vídeo té èxit i el joc mola, seguirem la sèrie, però no a YouTube, sinó a Twitch. Per tant, espero que funcioni tot correctament, perquè em jugo al meu futur com a streamer. I, bueno, el meu futur tindrà el mateix èxit que YouTube, però vaja, ja ens entrarem. Comencem nova partida. Missatge és difícil, la paciència, la investigació exhaustiva i la bona gestió dels recursos seran les teves aliades. Bona sort. Pujarem un pèl al volum. I els auriculars també m'has de canviar, perquè estan soltos ja, fora de mi. Hauré de gastar els meus recursos aquí, per tant ja no compleixo el tercer requisit del joc. Serà un desastre. He posat el gràfic al màxim, aviam què tal. De moment mort i destrucció. Sad Square Studio presenta... que presenta una pipa, sembla. No, hi ha algú ha mort, però aquesta mà es mou. Molt bé, sense compassió, vinga. Això va dolent, doncs? Una víctima potencial de mi. Ah, hi ha dues persones. Oh, òndia. Quin múscul més mal fet, el de l'esquerra. O és samarreta, allò? Quina escena. Hi ha tensió, eh? Oh, shit. Això es posa... No cridis, cony, encara no ha començat. És una família sencera, sembla. Oh! Ja no he fet res. Oh, merda! D'acord, això no ha començat gens bé. Menys per 4 persones. Ai, sí, merda.
Va, sembla que tot comença per un parricidi, una mica, sembla, perquè he pogut veure el parricidi, era mort els pares o... Bueno, no sé, sembla que el pare hagi matat tota la seva família, però no sembla exactament el per què. Vaig un pèl coix, crec. Jo diria que cauré per aquí, eh? Val, ja tinc... Ja tinc jo control. Cony, si cau va venir d'aquí, com és que no s'obre? Vale, a veure, espera't. Pujaré per aquí, abans. Hola! Tu, qui té un collons puto temple? Sembla progresso... Conté els objectes que representen el progrés al joc. Aquests objectes s'obtenen de diferents formes al final d'un capítol. Per exemple, un cop recollits aquests objectes apareixeran automàticament a la sala de progrés. Molt bé. I què és el que se suposa que he d'agafar? La llum no funciona. Molt bé. Veig que hi ha verges per tot arreu. I un telèfon que sona. Hello, twin. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious about small things. I apologize for that, but I'm getting a bit worried. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. Is everything all right? Could you call me just to let me know everything's fine? All right. Bye-bye. No t'importa, vella! Oh, sí, les finestres tancades. Espera, eh? No sé si puc obrir això. Lentament, però puc. Oh, merda. Hòstia puta, tio, em foto amb mals braços. Ah, mira. Es trenquen? No em puc tirar? Collons, tio, s'ho compliquen, eh? Val, passaré de moment del que hi ha. Hòstia puta, quin sofà més merdós, col·lega. Aquesta casa arreglada quedaria xula, eh? Crec que em sembla referència d'alguna cosa. Molt maco. Està atascada. Aquí una altra porta. Què és això? Buah, tio, tot són claus aquí. Molt... Oh, cordura. Val, això em recorda l'amnèsia, també. I això vol dir que si m'ho diuen ara és perquè passarà una cosa estranya. Esdeveniments paranormals. Va, suposo que aquella escena que hem vist al principi era el que es donava fa molts anys en aquesta casa i jo sóc el propi... el qui viu ara mateix, per tant, no dec ser jo el causant de tot allò, normalment perquè crec que està mort. Hauria d'estar mort. Molt bé, puc canviar la bombeta. O puc seguir caminant en aquest... Puta merda. Today the weather is going to be absolutely celestial. The temperature won't drop below 77 degrees, and it's going to be one hell of a sunny day. Get your sunscreen towels out and take your whole family to the beach. Take a day off and show your loved ones how much you care about them on this wonderful vacation. On another note, today we got a special guest with us, and no hauria de caldre, canviar-la ara. Fantàstic. És que Rebel el joc ja m'ha dit que va de gestió també de recursos. I això vol dir que si hi ha dues llums que... Hòstia puta, tio, tota... Ok, vale. Oh! Basement, d'acord.
Per tant, així no? Que vull començar? Vale. Un petit mirall. Molt bé, meravellós. Capítol de dolors. Un somni... Retorçat. Pestanya? Quin és el... Pestanya? Quin és el botó pestanya? Ah, aquí. El tabulador. I això és la clau del sòtan. Ah, aquesta clau... Doncs és igual. Val, Hòstia puta, fills de cabrons, merda santa. Val, d'acord. Seran les típiques coses que aniran donant... Epa! Aquesta, per exemple, té un... Oh! Molt bé, hola! Oh, puta! D'acord, val, això era la llum que... Epa, no em veig. He tingut certs escalfreds ara mateix, eh? O sigui que... Collons! Ja no hi és. Per què ja no hi és? On és? Espejo pequeño, que este també... D'acord, el soroll mola també. Oh, no, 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 va. Guai. Això ja ens ho coneixem. Falta saber on collons... On collons està... Està escada, encara està encallada. Val, molt bé. Aquesta porta estava tancada. Són cames, això? És una taula? Però això és el que m'impacta a mi. Puta merda. Puta merda. Està flotant, fills de puta. Ho deixo perquè em dóna llum. Joder. Està flotant. El mirall està aquí dalt. Per tant, he de pujar d'alguna forma cap aquí dalt. Escado, això és un armari. Ah, d'acord. Bueno. Puta merda, puta merda. No, potser l'hauria de deixar connectada, així almenys no m'espantaria, no? Això ha tornat a obrir. Joder, quin gong allà al fons. Això què és? Sí, no, amb pastilles, col·lega, perquè això... Botó dreta, agafar. Però guarda-te-les, fill meu. Te les guardis. Molt bé, bona idea. Fons cap a dins, tio. Molt bé, una habitació. Space Kit. La família d'aquí, on collons està? Va, suposo que podria mirar el còmic. Aquest armari... És curiós perquè la lentitud en obrir portes ajuda a causar tensió. I suposo que també és el que volen.
aquesta pujada. Hòstia puta. És el gong d'aquí darrere. I si em prenc les pastilles ara, què? No les puc amagar, ni merdes, eh? Vull dir, estan aquí. Ah, espera, me les he pres. No volia, però... Si insisteixes... Oh, puta. Guardando, sí, clar. He de mirar, oi? M'he de girar i mirar. N'hi ha res. Desgraciats. Encén una altra habitació de la casa. D'acord. Que entenc que... No arribo al pom. Merda. No em cal aquesta. Vale. Bueno, sí que em cal, què collons? Obre't. No arribo, per tant necessito alguna cosa per arribar aquí. Decididament he de pujar a l'àtic. Hòstia puta, tio. D'acord. Potser necessito alguna cosa per tancar aquesta part, o...? Aquí puc col·locar una espelma. Collons, quantes portes té aquest lloc, tio. Oh, Déu. Oh, creepy. Vale. Joder. Això només està il·luminat per aquí dins i no per fora. Que no està la llum d'aquesta habitació, col·legues. Va, de moment és més aviat de... No sé, tensió? I no faig res, hauria de buscar alguna... Sí, clar, en teoria, agafes aquesta cadira, te l'emportes allà i ja pots pujar. Però sembla que no sigui el seu interès que pugi, sinó que recorri tota la història. Aquí hi ha més pastilles. Tinc una pastilla cada mà. Una miqueta... Guai, guai. Ah, doncs mira, me les prenc també. Un botó de... El botó dret del ratolí fa servir la mà dreta, així és. Què és pasti... Ah, mira. Oh, ok. Val, he de pujar aquí dalt. Però no sabem com, oi? No arribo. No puc saltar. No puc creuar el... He intentat creuar el mirall, eh? Perquè... Hi ha jocs que en principi t'ho permet fer. Però clar, deixa'm agafar aquesta cadira. O aquestes capses. I arribaré. Però no em deixen. Hòstia puta! Ok. Va, suposo que el joc estava esperant que passés per aquí per... Activar vent. L'he de seguir? Sembla que sí, oi?
Puta merda. Això no està aquí? O està aquí perquè... m'he deixat la porta tan oberta. D'acord, va. Ok. Molt bé, senyor. Seguirem el teu joc, va. No mola gens, això, eh? No mola gens, espera't. Ah, espera't, que... Val. Pastilles a una mà, un encenedor a l'altra. Això és nou, abans no hi era. Ok. Almenys tens una arma. Opa! Un ganxo de largo alcance per agafar la maneta aquella. Oh, que bé! Botó esquerre del ratolí. Molt bé. Molt bé. De totes formes, aconseguirem la maneta. O sigui, pujarem allà, aconseguirem, suposo, la primera part. Potser, no sé, potser serà molt curt el joc, no sé. I m'està guardant. I ho deixem aquí, perquè ja sabeu que els vídeos de YouTube han de ser de... per normes, al meu canal, han de ser de 15-20 minuts. Em puc passar una miqueta, però això és cosa meva. I per tant, en principi he pres la decisió aquesta de seguir fent... Això està obert, ho havia tancat. Per l'altra banda. És hora de pujar, companys, companyes. Molt bé, això està aquí. D'acord. Perfecte. Abans de pujar diré que... pres una pastilla. Doncs que, per anar bé, podeu compartir el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris i fins una altra. No, encara no marxem, però sí que podeu fer tot això abans que acabi l'episodi, per tant, així aneu abans amb feina. I també m'ajudeu a saber si els vídeos us estan agradant o no. A mi sí. Oh, la puta d'oros. Hòstia, cabrons, malparits. S'ha tancat la porta, eh? No ha sigut res. I també... També em podeu donar suport a l'aixeta, perquè aquest patiment, diguem que mereix cert mecenatge. Hòstia puta. Val, ho tenim aquí. Tenim això aquí. No puc trencar aquest vidre per agafar això. Oh.
Això, menja pastilles, fill. Estem sobrats de pastis, eh? Vale, aquest quadre... Collons, fills de puta! Sol i D. Sol i T. Que salto aquí en plan xulpiscines. Hola, què tal? Com esteu? Val, totes les quadres són iguals. Aquí hi ha... És com una espècie de passat, no? He anat al passat. Per tant, espereu-vos un moment. Val, això fora. Oh, merda. Això no és bo. Collons. Això a l'escala ha abordat un gos i m'he espantat jo sol. Val. Val, objectes claus que es poden emmagatzemar. Joder. Una flor? Aquí hi ha com moltes coses per fer. Això s'està ampliant una mica, no? Això hi era abans, aquests números? D'acord. Quina mala pinta per això, eh? El joc mola. Però de moment li falta un... Sabatilla? Exactament per què m'ha marcat que era una clau? Examina això, va. No entenc, però vull una sabatilla. Res de nou aquí, oi? Tampoc. Val, i va... Collons, espera't. Espera't que això... Això és allò clàssic que després trobes un botonet amagat i dius, hòstia, això clar... Això clar... Però clar, tio... Doncs agafa la capsa i investiga. O en una butxaca que hi hagi una clau. O sota un coixí. Parece que falta algo. Aquí hi ha una sabatilla. I per què collons? En sèrio? Ok. Vale. Ha marxat la roba, ha marxat les sabatilles. S'ha obert la porta. Fantàstic, quines coses més rares. Per això us deia, falta una tonteria perquè... Però clar, com collons saps? Que la... sang, sembla sang. Com saps que les sabatilles... Una sabatilla va allà... Si no estic a la foscor, desgraciat. Oh, guai, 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 guai.
per alguna raó no s'encén. No, s'ha tancat la porta, amb fill de puta. Pren-te una poció màgica. He d'avançar, no tinc massa més opció. Només puc avançar, eh? Per tant, companys, crec que aquí ve un jumpscare! Déu pitjor! No s'encén la merda aquesta. Avanço tant com puc. Hòstia puta, cels. Val, però deixa'm tiri... Que la tiri, almenys, deixa que la tiri. He sentit el soroll d'un... Aquí hi ha sang. A veure, una jaqueta. Estic intentant obrir la puta llum. Se'm fa molt difícil el tema de... Oh, és que tinc els dos pots ocupats amb... Però no sé, és que no segueixen i no sé com collons ho he de tirar això, fills de puta, però... Aviam, desgraciats. Com ho tiro? Aviam. Soltar. Joder. Premem botons aleatoris, eh? Vale, vinga, va. Deixa-ho. Deixa-ho, desgraciat. Que no agafis, deixa-ho aquí. Aquí, aquí quiet. Ah, és l'altra banda, aquesta. Collons. Aquesta aigua? Hauria d'anar cap allà, segurament. Val, suposo que és moment de baixar. Ai, això? Aquesta porta? Deixa-ho anar. On està el soltar? Oh. Una caixa forta.
Val, de totes formes, companys, companyes, hem vist una part del joc. Veiem que fa un pèl de cague, però de moment... No fa molt cague. Però toca... Espera't. Collons, m'he quedat amb la... Ei! Val, això és la habitació... Nova barra antiga. Això segueix igual. I aquí hi ha una porta, sembla. Hem d'anar cap avall, sí o sí. Per tant, a seguir el rastre de sang. És mal rotllo, perquè això... No pot acabar bé. Sonen darrere meu les putes passes, eh? Aquí falta una planta. Mira. Oh, shit, que bé. Plantes o intestins? Ha! Ha! Una porra! Espera't. Hem de baixar sí o no? Tio. Igualment, no sé quanta estona portem d'episodi. Molt. Molta estona. Però vaja, baixarem, veurem la foto inicial, val? I diré, adeu-siau. Ah, que no hi ha un loading. Sinó que he de baixar jo. No, puta merda. Val. Molt bé, aquí és com si comencés un altre joc diferent. Doncs... La foto, val? Doncs apa, companys, companyes, com us he dit anteriorment, compartiu el vídeo, fiqueu-me m'agrada ben maco, deixeu comentaris, i fins una altra, i ja direu vosaltres també si voleu que segueixi aquest joc a través de Twitch. Adeu.